És la primera vegada? Sí, la primera. No passa res, no fa mal. La lubrificació és molt important. Ja, m'ho imagino. Ja veuràs com t'agrada i després voldràs tornar cada setmana. Tu deixa't anar i jo vaig fent. Estan fredes? No. No estan bé. I... haig d'estar de panxa avall tota l'estona? És la millor postura. Tens l'esquena com una fusta. Hauries de fer estiraments. Ja. Ara anirem baixant una miqueta. Molt bé. Acabat. Ah, sí? Ja està? Em sap greu, ja s'ha acabat el temps. Però que no... Que no falta el final. Al final. Què vols dir? No sé. Això. Un final de massatge. Una mica més... D'això més... Una mica més què? Divertit. No, home! Rei, què hi fots aquí? Què vols dir? Que què collons has vingut a buscar? Volia saber si era veritat el que es deia pel barri. I què és pel barri? Que la Sara fa de puta. Vine aquí, malparit! No, Tània, prou! Fotem el camp d'aquí.